L'alcaldessa de la Garriga ha explicat les conclusions de la reunió que dilluns es va fer sobre les ràtios a P3 i la reducció d'una línia d'aquest curs a l'escola Puiggraciós. D'aquesta reunió, la millor notícia és que a partir de setembre de 2022, tots els grups de P3 que hi ha a la Garriga passaran a tenir ràtios de 23 alumnes per aula en comptes de 25. Tots els P3 de les escoles públiques i concertada de la Garriga tindran una ràtio de 23. Per tant, això s'ha d'acabar de pactar, el com s'ha d'acabar de pactar amb les direccions de les escoles, eh? Però ja partiríem d'aquesta, bé, jo penso que és notícia espectacular. La reunió amb el departament i l'AMPA s'ha fet a petició de les mateixes famílies i és que 6 alumnes de P3 no han pogut accedir a l'escola en primera opció i s'han hagut de repartir per altres centres educatius. En tot cas, sí que podien disposar de plaça alguna de les altres escoles públiques de la Garriga. Fins i tot n'hi ha de lliures encara. N'hi ha de lliures a la Garriga, encara hi ha alguna plaça pública lliure a P3 aquest any. Per tant, vaja, ni el departament, ni si nosaltres tinguéssim alguna cosa a dir, que hi tenim molt poc, l'Ajuntament, però el departament de cap de les maneres assumiria o consentiria que ningú que triï escola pública no tingués escola pública a la Garriga. L'alcaldessa ho ha explicat en una trobada amb els alumnes dels projectes de formació i inserció. Enguany a la Garriga han estat una dotzena que així han pogut accedir a cicles de grau mig per continuar estudiant.